que estaven damunt del partit, que el podien remuntar, però el tercer gol ha sigut decisiu i el quart ha sigut definitiu. Final del partit, 3-3. El València, que li ha guanyat al Barcelona en els dos partits de Copa, ja ha vingut al Camp Nou en la Lliga i li ha guanyat per 2-4. Com en altres ocasions, Claudio López, aquí s'ha de destacar en companyia de tot l'equip. El Piojo ha marcat avui 2 gols, però és, diguem, la punta de llança de tot un València que ha lluitat, que ha treballat molt bé contra el Barcelona, que no ha sabut parar una volta més als homes de Ragner, i ja la classificació s'ha estreta en els primers jocs. El València està només a 4 punts del Barcelona. Despedim ja els nostres comentaristes. Suso García Pitar, bona nit. Molt bona nit. I molt bona nit també Jaume Ballarri. Molt bona nit. És tot des del Camp Nou. Recordem el marcador per a finalitzar. Barcelona 2, València 4. És tot. Bona nit. L'encontre ha acabat. Fort. I Xacobeo 99 els han oferit este partit. Han ofert aquest partit.